Hola, som Ilenia Navarro, Noa Riego i Yusra Bardani. Som de l'Institut Escola Piera, de primer d'ESO, i us estem contant nostra història de por, que es diu The Backrooms. Era un matí vell a la vida de la Ilenia. Baixa per les escales corrents per anar a menjar. Tenia molta fam. El seu germà jugava a la consola i la seva mare ordenava l'habitació. Ilenia va anar directament a la taula per menjar, però abans de seure, la mare li va dir que recollís l'habitació. Ella accepta, amb cara de fàstic. Va anar a l'habitació i va començar a sonar-li el telèfon. Molt fort. Era la Noa. La Noa volia veure la Ilenia. Havia d'explicar-li una cosa molt important i urgent. Ilenia sentia molta curiositat, ja que la Noa mai li explicava res tan important. La Ilenia va recollir la seva habitació, va anar a esmorzar, es va preparar i va anar al parc amb la Noa. Van esperar que fos l'una de migdiada. Què és això tan important, Noa? Bé, Ilenia, et volia explicar un tema delicat. Ilenia, amb una cara sospitosa, va dir. Què passa, Noa? Està tot bé, oi? Després d'uns minuts, la Noa va tornar a parlar. Ahir la meva àvia em va contar una història. Quina història, Noa? La història de com la meva germana va perdre la vida. Ja. De quina germana parles? No saps qui és la meva germana? Juraria que t'havia explicat alguna cosa. No, Noa, mai m'has explicat res. La Ilenia va seure a un banc del costat i va dir. Noa, seu aquí, explica'm això de la teva germana. D'acord. La Noa va seure al costat de la Ilenia i quan va anar a obrir la boca, un noi va cridar-les, preguntant si volien alguna cosa per menjar. La Ilenia i la Noa van quedar sorpreses, perquè aquell parc no mai oferia menjar. No, gràcies, no tinc gana. Jo tampoc, gràcies. El noi va agafar un botó que portava a la butxaca, el primer i va que la Noa i la Ilenia caiguessin a un forat. La Ilenia es va despertar i es va impressionar a veure que estaven en un llac estrany. Es trobaven en una espècie de laberint groc. La Noa es va despertar amb un dolor de cap molt fort. Estava molt confosa, no sabia què passava, va mirar la Ilenia amb ulls de terror i va dir. Ilenia, on som? No ho sé, és un laberint? Es va aixecar i va decidir investigar una mica. Després d'investigar van trobar una nota que deia «Bon dia, sóc el Marc. Vaig caure en aquest lloc estrany, sense saber on anar. Vaig començar a caminar i així va acabar aquella nota». Noa, crec que no som les úniques que hem vingut a parar aquí. Més gent hi ha caigut. Tranquil·la, Ilenia, segur que ens en sortirem.